El tàndem a la porteria del Palma Futsal, que han format les darreres temporades Carlos Barrón i Nico Sarmiento, s'ha romput. El club ha obert la porta de sortida al porter internacional argentí a no exercir l'opció de renovació que tenia amb ell i que ja ha caducat. Nico es retrobarà amb Juanito al Betis. I Vadillo, l'entrenador, tindrà, si no hi ha cap novetat, a les seves ordres, a Fabio, porter internacional del Jaén aquesta temporada i amb una trajectòria d'èxits a El Pozo Murcia. Un moviment de mercat a tres bandes que des del club, de moment, opten per no confirmar.